Benvingudes i benvinguts a Territori Sonor. Amb Manuela Alandes. Molt bona nit, vos donem la benvinguda a l'últim Territori Sonor de la setmana i ho fem des d'un espai monumental, des del Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna a Simat de la Valldigna. Gràcies a la Mancomunitat de la Valldigna, que agrupa Benifairó de la Valldigna, Simat de la Valldigna i Barx, i a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, que han fet possible este especial. Maria, preț de fina valores, el joy... Un especial que fem des d'un complex monumental declarat bé d'interès cultural i patrimoni dels valencians i les valencianes, un dels temples espirituals més importants de les nostres comarques, que es troba en un emplaçament espectacular. Així que el dia d'avui serà especial, com també ho seran els sons que envairan les zones radiofòniques este cap de setmana, avui. Parlarem de les joies que amaga aquest espai, però com sabeu, en Territori Sonor la música és la protagonista. I és que el Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna va abraçar entre les seues muralles fa 3 anys ja el Centre Internacional de la Música Medieval. Un espai referent en la interpretació, l'estudi i la recerca de les músiques medievals i dels còdecs manuscrits, així com la reconstrucció d'instruments de l'època. I de tots aquests punts parlarem i disfrutarem amb les ànimes precursores d'este projecte pioner a tot l'Estat. Però, com tot espai monumental, millor recórrer-lo amb professionals que coneixen cada racó i són capaços de traduir-nos i explicar-nos els ressons de segles passats que encara se senten en cada pedra del monestir. Per això, saludem i donem les gràcies per acompanyar-nos i per començar este viatge una miqueta fresquet esta nit a Simat, a Sara Pastor, que és tècnica de turisme de Simat de la Valldigna. Molt bona nit, Sara, com estàs? Hola, bona nit, molt bé, molt contenta d'estar amb vosaltres. I conta'ns, descriu-nos pels teus coneixements. Ara mateix estem a l'entrada del recinte emmurallat del monestir, estem al Portal Nou. Per a les persones que ens escolten, què és esta entrada i com és? Mira, el Portal Nou és l'entrada principal actual al monestir de la Valldigna, però en el moment en què el monestir estava en ús era el lloc per on podrien accedir els reis o grans persones il·lustres que arribaven fins al monestir. Aquestes portes no s'obrien cada dia. La gent del dia a dia havia d'entrar per lateral. I com sonaria en aquest moment en què entraven reis, reines o les persones en el seu dia a dia? Quin seria el so de les portes o quantes persones podien passar al dia? Entraven cavalls, entraven carros, entraven animals? No sé. Jo m'imagino que el so quan arribaven els reis seria de tota la seva comitiva, no? A cavall, per supost, i també, per què no, el so que hi havia així prop en l'espai central, on es feien mercats i la gent de fora sí que podia accedir per a fer intercanvis comercials i altres tractes amb els monjos, no? Jo penso que aquest seria el soroll, el de vida, no? El de gent que es connecta i que interactua, sí. Molta escama, m'imagino jo, en aquest mercat, els reis que entren, que ixen, i Sara, esta nit ens interessa molt saber més sobre aquest espai, sobre aquest monument. Quan va començar la construcció i de quan és esta porta d'entrada? Perquè es diu Portal Nou. Mira, el monestir va començar a construir-se l'any 1298 i va ser per ordre del rei. Jaume II el Just va ser ell qui va ordenar la fundació d'aquest nou monestir, per a l'hora del Cister, concretament. Este portal es diu el Portal Nou perquè va ser construït després d'un dels terratrèmols que va afectar al monestir. Això va fer que gran part de la muralla i les portes com aquesta s'hagueren de reconstruir. Com eren les portes abans de que estaven fetes? Perquè no m'imagineix això, seria fusta? Sí, la porta seria de fusta, segur, però hem d'imaginar que seria segurament una porta que s'amagava, que eixia, pujaria i baixaria amb aquests mecanismes, segur. El que passa és que la porta d'abans no saben com seria, perquè no hi ha informació, tota la informació dels arxius, tot es va perdre
Per tant, poca informació tenim. Però podem imaginar-nos els sons d'aquest dia a dia gràcies a tot el que ens contaràs avui. I si este és el primer pas del nostre recorregut, ara continuarem. On ens portaràs? Anirem a l'església, que és un punt meravellós d'este monestir. Però abans he de fer una parada a l'Almàssera, perquè ens espera música en directe, Sara. Però no te'n vagis molt lluny, que hem de continuar pensant en aquests sons que abasten des del segle 13, 14... fins a 2022, que estem ara. Hem vingut corrents cap a l'Almàssera, on l'equip de Territori Sonor estem treballant per a oferir-vos el programa d'esta nit des de la sala multiusos de l'Almàssera del Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, l'edifici annex al monestir que allotjava el molí d'oli, el graner i les cavallerisses. I el programa d'avui el dedicarem a descobrir el Centre Internacional de la Música Medieval, que té la seva seu en este Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, un centre únic que dirigeix la primera artista que escoltarem avui. I la millor manera de presentar Mara Aranda és amb la seva veu en directe. La tenim preparada per a interpretar-nos un dels seus temes. Me voy, madre, con el aire convertido en leve aliento, y en la tarde me acuna las olas del mar mi cuerpo. Ay, cielo alto, ay, cielo alto, yo no sé cómo vive quien pena tanto. Seré como esas menudas ondas que cantan y danzan, y acariciaré la arena con mis deditos de agua. Ay, cielo alto, ay, cielo alto, yo no sé cómo vive quien pena tanto. Madre, y si no puedes dormirte, me convertiré en ensueño y vendré a recostarme si me dejas en tu pecho. Y ay, cielo alto, ay, cielo alto, yo no sé cómo vive quien pena tanto. Impressionant, Mara Aranda, en directe des d'esta Almàssera del Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna. Quina emoció! En este programa especial de Territori Sonor li demanem que ens acompanyi a esta taula per a conèixer més sobre ella i sobre esta iniciativa musical pionera
que dirigeix. Ella és, recordem, Mara Aranda. Teme de partir el oñar, sí que unos pues ni remirar, ton muerte tordira e de feunia, sé que en plasma vostre amor ni em defen, no podem fer enre mon cor millor, ni el dos de cirquieu ai de vos major, ni l'enveja, ni el desir, ni el talent, mones són tan mos enemics si el dauig dirben que no el teny encara sin indits malmais no em poder ni far ninguna re que a placer me sia. Ho acabem de comprovar, la música és capaç de transportar-nos en només uns segons a un lloc i una època determinats. I si avui coneixem les cançons que sonaven fa segles en llocs com este on estem avui i també en altres països de la Mediterrània, Guillem, és gràcies a artistes com Mara Aranda, que és la persona que ens ha acollit avui. 3 dècades dedicades a investigar les músiques de tradició oral i a recuperar els sons i les melodies de països com el Marroc, Grècia o Turquia donen per a molt. I en tot aquest temps, Mara Aranda no només ha publicat més d'una dotzena de treballs que han sigut reconeguts en tot el món, sinó que també ha contribuït a recuperar el legat musical d'entre els segles V al XV. I tot això ha servit perquè, des de fa uns anys, siga també la directora d'este Centre Internacional de la Música Medieval. I per a saber més sobre aquests 30 anys dedicats a la música i conèixer millor la importància d'aquest centre del CIM, Mara Aranda, gràcies per obrir-nos les portes del centre i per rebre'ns a música en directe. Moltíssimes gràcies a vosaltres per ser altaveu d'allò que està produint-se precisament al nostre territori i que crec que és d'interès. I tant, estem molt interessades. Volem saber quina és la història que hi ha darrere de la primera peça que has interpretat en aquest especial. La primera peça és una cançó tradicional dels sefardís del nord de Marroc, aquells jueus de la península ibèrica que són forçats a l'exili al segle XV, que s'enduen amb ells les tradicions que havien conreat, que havien tingut al territori peninsular i que conserven també la seva llengua. Esta cançó precisament és una de bressol que per a mi és especialment emotiva perquè la lletra no correspon a l'original, sinó que va ser a partir d'un poema. La melodia sí és original, sefardita, i la lletra és d'un poema de Tagore dedicat a aquell xiquet del que quasi ningú ja se'n recorda, que va morir a les platges en l'eixida de Síria, a Ilan Kurdi. Anàvem precisament de concert en este repertori i em va impactar moltíssim, no? En una parada que vam fer en el camí vaig veure el seu cosset damunt de l'arena i vaig dir esta cançó. Un moment molt emocionant, transportar-nos amb la música, aquests sentiments, aquestes maneres de contar les coses amb el teu art, un art que portes més de 30 anys treballant, investigant músiques antigues, moltes vegades desconegudes, i contant-nos tot això que portes dins. Sí, tot aquest llegat, ho diem, la portada a ser la directora d'este CIM. Com et va arribar la proposta de dirigir este Centre Internacional de la Música Medieval, així al Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, Mara? La proposta neix un poc com a projecció de tots aquests 30 anys que uno pot agafar i posar-se'ls baix del llit. Jo crec que ha de compartir allò que ha aconseguit entendre de la realitat que l'envolta. I precisament a la Valldigna va ser una afortunada coincidència amb precisament les persones que estaven dirigint al cap de la Mancomunitat en aquest moment, que és la representant dels 3 pobles, Barx, Benifairó i Simat, als quals vaig presentar la proposta de fer una sèrie d'activitats així
per ser un complex que és un referent al nostre territori, espiritual, per suposat, cultural, històric, patrimonial, i que, a més, trobava en aquestes persones, en estos polítics també, però més enllà de la seva vessant com a polítics, són persones formades, persones que duen darrere unes carreres que els avalen i un treball a la ciutadania i amb el veïnatge important, amb una coherència que per a mi feia que fora el lloc idoni. Un lloc idoni a partir del qual heu creat el CIM, un centre pioner en tot l'estat que col·labora amb una quinzena de països de tot el món i amb una proposta formativa que arriba a tot el planeta, podríem dir. Què fa d'este centre, en tan poc de temps, un referent internacional? Com heu arribat ahir? Amb molta faena, això per descomptat. Feina sempre hi ha, però hi ha feina que fas amb gust i, bueno, òbviament, amb l'ajut d'un gran equip que pense que hem aconseguit crear amb el personal de la Mancomunitat i sobretot les diferents alcaldies i els seus representants que han entès la proposta com cal en la importància que esta té, que no és l'única, òbviament, que desenvolupen a nivell cultural, però sí és una d'elles. I vosaltres oferiu, a més de cursos continuats, concerts, exposicions, conferències, un festival de música dirigit a públic familiar, una de les fites anuals també són les vostres jornades acadèmiques del CIM que organitzeu amb Amir Esbatar, que ens acompanya també. Bona nit, buenas noches. ¿En qué consisten estas jornadas y qué tenéis previsto para la próxima edición? Bona nit. Sí que a veure, Mara em va contactar fa un temps comentant-me tot això i jo a un amic mai puc dir-li que no, ja col·laborem des de fa prou de temps i la veritat és que quan em va comentar de que quines eren les seues idees al respecte de les jornades, és que m'agradava moltíssim la idea i jo des del meu punt de vista de llicenciat en Història de l'Art que sempre tinc la voluntat de donar difusió al patrimoni cultural del nostre territori, en el meu cas mitjançant el turisme i Mara mitjançant la música, però pense que tenim punts de vista molt pareguts i sí que és un autèntic honor el col·laborar amb elles. Parles valencià estupendíssimament, Amir. Perquè sóc valencià. Clar! Eres valencià 300%. Sí, I què creus que podem aprendre a través de la música del món que ens envolta? Pense que això el que ens mostra és que llavors les diferències que poden parèixer al primer moment sí que tenim molt més en comú totes les cultures del que ens diferencia i la música és un llenguatge que transcendeix les paraules. És algo que arriba directament a la part més profunda d'un mateix i així amb la música podem veure com les distintes cultures s'han influenciat l'una a l'altra i una bona mostra és la música de Mara que agafa tantes influències però té un caràcter tan marcat i tot el llegat sefardí, per suposat. I així esteu vosaltres treballant sense parar per a difondre este missatge, este llegat, esta cultura que arriba fins als nostres dies. Fins als nostres dies hi ha un lloc molt concret. Mara, tu has estat 30 anys actuant per tot el món. Quina importància diries que tenen els espais a l'hora d'interpretar música medieval i què aporta este monestir de la Valldigna al Centre Internacional de la Música, este CIM? La importància que tenen els espais és fonamental. És dir, un intèrpret no és... Hi ha moltes classes d'intèrprets, però hi ha intèrprets que també es nodreixen del context i que el retroalimenten. I això
torna a volcar-se en l'auditori. Per tant, per a mi, no és el mateix un escenari que altre. Estos que duen tanta càrrega d'història. Per a mi, aquesta contextualització, què s'ha desenvolupat en aquest entorn, quines coses s'han esdevingut, que formen part del que som com a valencians i com a valencianes també. Precisament aquest entorn del monestir de la Valldigna, també del segle XIII, aporta més enllà de la seva essència material i concreta, material de pedra, de la pedra, de la fusta, tot allò que ha passat, la història que s'ha esdevingut per ací. I tu transformes també en aquestes peces, com la primera que ens has interpretat. Voldríem una segona, dissent que vas preparant-te, mentre li preguntem a Amir com va arribar ell a conèixer este Centre Internacional de la Música Medieval i col·laborar amb tot el que tu saps en les jornades acadèmiques. Com seran les de 2023, que això ja està ahí? Sí, a veure, sí que quan Mara va començar amb aquest projecte, sí que ella i jo col·laborem des de fa molt de temps en distintes iniciatives, sobretot mitjançant el turisme i la música, amb la meva empresa, Parts Tours, i ella ja em va parlar sobre això fa temps. I sí que era algo que sí que jo anava ficant-li una ulladeta de tant en quant, veient com va avançant, i finalment sí que fa un temps em va dir sí que estem preparant algo prou gran per a aquest pròxim any i necessite algú que m'ajude, que col·labore amb mi i pense que tu pots aportar coses i jo, per supost, ella el que demane, per supost, i pense que és una iniciativa molt bona en un entorn que és envidiable i és que soc afortunat de... I nosaltres som afortunats, Amir, de que ens ho expliques i també d'escoltar-ho, perquè en esta almàssera d'este Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna tornarà a ressonar el poder de segles d'història d'una tradició cultural que Mara Aranda porta fins a nosaltres, fins a estos dies, ja la tenim preparadíssima per a fer-nos viatjar en el temps gràcies al seu poder, a la seva música. Endavant. Chantar mer adesso che non vorria tan me ranchir per lui qui sui ai mia caraulam mais que non gli arren che sia Bas lui non val mereces ni cortesia ni m'apeltats ni mos prets ni mos sens que tres insuia enganada e traïa com de crecer si eu fos desavinents Deixa'm conor caranc no fi fallença a mis pasvos per nulla cap tenença ens posam mais no fet seguís fallença e plats memuts que et seu tramar vos pensa los meus amics carets lo plus valents mi fector muelle dit et en parvença e si es francs vas totes altres gens
valer-mi Déu, mos prets e mos paratges, hem abeltat e plu mos fins coratges, per què heu vos mandat l'ai on vostres tatges, esta chanson que me sia missatges. Eu vull saber los meus vells amics gens, perquè vos m'ets tan fels ni tan salvatges, e si és francs pas totes altres gens, mas ai tan plu vull li digas missatges, que en trop d'orguell o en grandan maintas gens. Així ha sonat Mare Aranda, espectacular, des d'esta almàssera del Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, la directora d'este Centre Internacional de la Música Medieval, una artista de nivell internacional que ens regala peces com esta. I després d'esta emoció tornarem a escoltar després Mare Aranda, però ara és moment de córrer perquè hem quedat amb la nostra guia. Així que una miqueta de música i fins ara. En torna de l'Almàssera, de parlar amb Mare Aranda, de descobrir, Sara, però este passeig per on ens porta? Perquè hi ha un soroll que a mi m'agrada molt esta nit i és el de l'aigua. Sí, mira, estem passant ara mateix per costat de la font dels Tritons. Aquesta font és un punt emblemàtic perquè va ser venuda. Durant el temps en què el monestir era privat, molts dels seus elements van ser venuts i aquesta és una d'ells. Aquesta font va ser venuda a l'Ajuntament de València i va estar instal·lada durant molt de temps als Jardins de Vivers. Per tant, este so de l'aigua potser algú més l'ha escoltat a València. Que fort! I quan va tornar amb estos peixos? En 2005 va ser l'any en el que es va poder recuperar de nou aquest lloc després que el monestir ja estiguera una mica restaurat, no? Un poc preparat, no? Per poder-la instal·lar. No és el lloc exacte on estava abans. No el coneguem, no ho sabem perquè ja no hi ha informació. Però sí que és molt probable que estiguera una zona de jardins com en la que estem ara. Una zona que està entre les dues muralles, l'externa i la interna de clausura. I sona així de bé. I a més la muntanya de fons, els tarongers que ocupen gran part de tot aquest espai monumental. És important també el so de la natura en este Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna. Clar, perquè la natura ens envolta. Mires cap on mires, veus la muntanya, veus verd, veus arbres, escoltes l'aigua, tenim fonts que ens envolten per tots els llocs. Per tant, és molt important este so. Els monjos sabien molt bé on devien construir els seus llocs. I nosaltres avancem ara cap a eixa església. I la nit ens porta ara mateix, ara, fins a esta església. Sí, estem a l'església del monestir. Aquesta és la tercera església que van tindre els monjos, perquè les dues anteriors, que eren d'estil gòtic i molt senzilles, van ser destruïdes per els dos grans terratrèmols. Recordem els anys dels terratrèmols. El primer va ser el 1396 i el segon en el 1644. Per tant, aquesta església és ja de la segona meitat del segle XVII. Què és el que tenim així davant? Un estil barroc molt recarregat amb unes pintures meravelloses que estan per tota la volta, per tot el sostre i que impacten, en veritat. Impacta moltíssim i m'impacta pensar com serien els sons de la construcció i de la decoració d'un espai com este on estem, perquè hi hauria moltíssimes bastides de fusta, moltíssima gent treballant, sons de pintures. Com te ho imagines tu o es pot saber alguna cosa sobre com sonava aquest moment en el segle XVII de reconstrucció d'esta església i de construcció? Pues com tu dius, no? Imagina que se sentiria molt de so de ferramentes, no? de martells picant, de l'escaiola, l'aigua que utilitzaríem per sobretot aigua, de nou, no? Perquè si et fixes vas a veure que està ple de pous per tot el recorregut que anem a fer. I per què? És per això, perquè necessitaven molta aigua per a totes les construccions que anàvem fent. Però saps quin seria el so que destacaria en este lloc? El del cor. Ai,
Mira, en aquest punt que tens allà al fons, cap allà? ahí és on es situava el cor dels monjos, que és on ells es seien unes fustes, unes cadires de fusta treballades, on ells seurien per a fer la missa, perquè la missa era cantada. Per tant, el que sentiríem seria els cants dels monjos. Tu ho imagines? No sols m'ho imagines, sinó que ho visc. M'entren ganes de començar a cantar en llatí, per descomptat, en aquesta època. Clar, sí, per descomptat. Com veus, ara avui ja no hi ha mobiliari, no queden restes d'eixes cadires, no queda l'altar, que seria un baldaquí gegant que tindríem així baix la cúpula, no queden bancs, no queda res. Però queda l'eco, perquè en este lloc hi ha un eco, una sonoritat que reverbera. Durant l'edat mitjana, els cants gregorians van ser la música més important, més escoltada, i el que sona moltíssim són les nostres veus amb este eco. Quantes persones es podien reunir ací dins? Bueno, és impossible de saber, perquè al monestir hi havia molts monjos, però no tots eren monjos de cor. Hi havia una part dels monjos que eren els llecs, que sols venien així per a fer els treballs manuals. Ells no podien accedir a aquesta part de l'església, haurien de quedar-se a l'atri de l'entrada. Per tant, és molt difícil saber quants d'aixòs monjos estaven ací, quan estaven fora. I quants cantaven, ja veus, o sigui, cantar era una cosa especial i estar ací dins també és especial amb tu, Sara, i amb els i les oients de Territori Sonor que esta nit ens acompanyen en esta visita, i el que ens queda ara és disfrutar de més música. Hem descobert com és esta església, este recorregut per l'església de Santa Maria, però ara mateix hem de tornar cap a l'Almàssera. Després tornarem amb tu, Sara, també, perquè hem de descobrir amb J. Martínez els detalls d'alguns dels instruments antics que ens ha portat esta nit. Isa Monsó l'acompanya, vos deixem amb ells. Molt bona nit a totes. Molt bona nit a totes i a tots. Estic amb J. Martínez, un músic especialitzat en instruments de la tradició medieval espanyola. Fa més de 20 anys que J. recupera les sonoritats del passat a través d'investigacions molt profundes que permeten reconstruir aquests instruments i posar-los al servei dels intèrprets perquè aquestes músiques tornen a la vida. Per al programa especial d'esta nit hem demanat a J. que seleccionarà alguns d'aquests instruments i el tinc així al meu costat preparadíssim per a contar-nos més detalls i descobrir amb ells també com sonen. Molt bona nit, Jota. Bona nit. El veiem així ja preparadíssim, estem impacients perquè ens contes més coses sobre aquest instrument que t'acompanya en estos moments. Este se llama, posiblemente en la Edad Media se llamaría sinfonía y no deja de ser un instrumento de la familia de las violas de rueda o de las violas de roda de aquí del País Valencià. I quina és la peculiaritat d'aquest instrument? Pues la peculiaridad fundamental es que funciona como una viola, es un instrumento de frotado, de arco, pero en vez de utilizar un arco de cerdas, pues utilizamos una manivela que mueve una rueda de madera y hace un sonido como este. Un so amb el qual ens transportem directes fins a l'edat mitjana i així tens preparat, Jota, molts més instruments. Amb quin ens sorprens ara? Què és aquest instrument que has agafat? Se sembla efectivament a una flauta. Parece una flauta, se llama posiblemente caramillo. Siempre digo posiblemente porque lo de los nombres no lo tenemos claro. Y es un instrumento que se construían los pastores ahí con una navaja y un trozo de hierro que iban calentando al rojo vivo. Y conseguían una sonoridad pues, que os va a transportar a un clarinete muy antiguo. I Jota, per exemple, aquest instrument, quin tipus de fusta és per a que tinga aquesta sonoritat particular? Pues está hecho con una rama de saúco, que es un árbol pequeño o un arbusto grande, según se quiera mirar, y se trabaja esa madera en concreto porque la médula es muy blandita y se puede trabajar ahí sin tener maquinaria. I gràcies a això es construïen aquest tipus d'instruments també, i ara acabes d'agafar un altre. Una de les coses que també ens crida molt l'atenció és que els instruments d'esta època estaven com molt ornamentats, no? En aquest cas també hi ha una figura que està allà a la vora d'aquest instrument. Ens contes més detalls?
Sí, la ornamentación siempre era porque en general eran instrumentos que estaban construidos para nobles, para reyes, Entonces, de alguna manera, además de ser un instrumento musical, pues también tenía que ser como un artículo de lujo, ¿no? Algo de lo que ellos pudieran presumir cuando vinieran sus colegas al castillo, ¿no? Y esto es una guitarra morisca, posiblemente. Tiene la particularidad de que la tapa del instrumento es de piel, entonces le da una sonoridad muy curiosa. La cabeza que tiene tallada es una rata, es como el Mickey Mouse del siglo XIII, y de hecho nosotros en casa la llamamos rata a este instrumento. Eixa sonoritat dels instruments que estem descobrint i que ens transporten directament fins a una altra època i encara en tens un més, així, tens una col·lecció molt extensa. I exactament quin instrument és el que tens ara a les mans? Esto es un laúd y sería el laúd que se tocaba en la península ibérica en el siglo XIII. Es un instrumento que entra en la península pues, sobre el siglo X más o menos, se desarrolla aquí en la península y en el siglo XIII además tiene como un empuje grandísimo. E incluso llega a entrar en Europa. Es un instrumento tan importante que entra en Europa y ha llegado hasta nosotros. Y en todo el norte de África ahora se toca también en la música andalusí. I ha canviat molt des d'aquella època fins a l'actualitat? Hi ha alguns canvis que es puguen... Ha cambiado un poco la ornamentación, la distancia de las cuerdas, pero básicamente es el mismo instrumento. De hecho, nosotros nos hemos basado en instrumentos tradicionales que se tocan ahora en el Mediterráneo para hacer esta réplica de este instrumento del siglo XIII. Ensenya'ns com sona. Aquestes sonoritats ens demostren que la música antiga segueix molt viva en el nostre temps, en l'actualitat, i continuem descobrint més instruments de la col·lecció de J. Martínez. Lisa Montsó, perdona que t'interrompa, però venia escoltant vos i és meravellós tot el que estem aprenent amb J, que en estos moments, dins de l'Almàssera, hacia el Reial Monestir, porta 2 instruments, no un. Continueu, per favor. Conta'ns un poc més, perquè ara mateix has agafat un tambor i una flauta, tot en la mateixa mà. Això com es toca? Esto fue un instrumento seguramente revolucionario y que funcionó muy bien porque por el precio de un juglar pues tenías 2 instrumentos. Pues es como si tuvieras 2 juglares. Y es una flauta que se toca con una mano y un tambor que se toca con la otra. Se toca tradicionalmente en muchísimas partes de España y aquí en Valencia, por ejemplo, pues no se toca, pero cerquita de por aquí sí. Fes-nos una demostració, per favor. Moltíssimes gràcies, Jota, per aquesta demostració que ens has fet d'alguns dels instruments medievals, però ara també ens agradaria, igual que ha fet Mar Aranda abans, que ens interpretares un tema, tu també, i m'agradaria saber amb quin instrument vas a fer-ho, perquè has canviat una altra vegada d'instrument. En este cas, de què es tracta? Pues posiblemente este instrumento lo llamaran cítola o cedra, guitarra latina o simplemente guitarra, que era un término que ya se usaba en el siglo XIII, porque esto es una réplica de un instrumento del XIII también. Y básicamente la función es la misma que la de nuestra actual guitarra. De hecho, es uno de los instrumentos más representados en la iconografia medieval. I amb aquest instrument ens interpretaràs una cançó ja mateix, així que l'escenari és teu i t'escoltem.
te salve gloriosa Reina María, cum me dos santos fremosa e doce odvija. Salvete que concebistes muy contra natura, e pois teu padre paristes e ficaste pura, virgene por ensobistes sobre la altura, los teos porque que existes o que quería. Salvete que enxollistes Deus grans en mesura, en ti e dele fechistes home criatura. Esto foi porque o vistes grans en la cordura, en creer cuando oístes sa mensajería. Deus te salve gloriosa Reina María, cum me dos santos fremosa de doce odvija. Deus te salve gloriosa Reina María, cum me dos santos fremosa de doce odvija. Així de bé ha sonat J. Martínez des d'este Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna amb la seva cítola i ens ha contat moltíssimes curiositats sobre tots estos instruments, Isa, que ens ha portat. La veritat és que és impressionant este especialista en instruments medievals. Sí, però és que a més J. Martínez, a banda de ser especialista en aquests instruments que ens ha contat un poc de la seva història, també té un paper molt actiu en el CIM, ja que és un dels encarregats de fer cursos i tallers per a compartir tots aquests coneixements que hi té amb les persones interessades. I com que nosaltres també Estem molt interessades, estem molt Clar que medievals sí. i necessitem saber més, així que, Jota, gràcies per l'explicació, per este minimuseu que has muntat en l'Almàssera i sobretot per la visita. Tu eres arqueòleg de la música medieval. D'on et ve esta fascinació? Pues posiblemente porque, como me han dicho alguna vez después de algún concierto, porque mis padres fallarían en algo conmigo. O encertarían, ¿eh? Bueno, el caso es que desde pequeño siempre he tenido un poco esa afición a coleccionar cosas, ¿no? Y cuando conozco la música medieval y me enamoro de ella, lo primero que descubro es que no hay grupos que interpreten la música medieval con instrumentos medievales. Claro. Utilizan instrumentos folclóricos o renacentistas. Y yo digo, pues voy a ponerme a reconstruir estos instrumentos a ver cómo suenan. Y ya llevamos casi 200 reconstruïdos. 200 instruments. I ens has fet una mostra d'alguns d'ells, ens has ensenyat com sonen i els has construït, com deies, gràcies a aquest treball que has fet de documentació. Però com has arribat fins a descobrir-los? Perquè la majoria d'aquests instruments, evidentment, són rèpliques. Quin ha sigut el procés de documentació i investigació per arribar fins a ells? Sí, primero tienes que buscar algo que se llama iconografía y que se puede encontrar en los libros de la época. Se puede encontrar también en la arquitectura, en la ornamentación de la arquitectura de la época también. Se junta toda esa información, algo de información también que podemos sacar de los tratados. En la música tradicional hay todavía muchísimos vestigios de estos instrumentos, de cómo se tocan, cómo se construyen. Y todas esas fuentes, digamos, pues que yo me encargo de meterlas en una coctelera, organizarlas y hacer estas reconstrucciones, algunas de ellas, os digo, únicas en el mundo, inéditas totalmente. Wow. Eres tan especialista que fins i tot tens, J. Martínez, 2 llibres on compartixes la teva informació sobre els instruments. Un d'ells és Instrumentos musicales de la tradició medieval espanyola del siglo V al XV i l'altre Instrumentarium musical alfonsí, documentación, estudio, reconstrucción y praxis de los instrumentos musicales representados en la obra de Alfonso X. Un títol molt llarg, però clar, hi ha molta faena darrere i tu eres molt especialista. Clar, estàs parlant d'aquesta faena arqueològica i de documentació, però a l'hora de construir amb les teues mans, com has après? Què has fet? Perquè si hi ha instruments que no hi ha en altre lloc del món,
en quin moment et planteges tu treballaré la fusta i si ho allargaré de l'altra manera? Ese moment físic de la teua faena. Todos se pueden encontrar en algún sitio. Y luego también, en honor a la verdad, tengo que decir que yo no he construido todos los instrumentos. He construido alguno y lo que sí he hecho ha sido pues el trabajo, digamos, también de buscar a esos artesanos. En algunos casos... Els has buscat tu per a claro, que te'l facin perfecte. Claro, buscar esos artesanos, en algunos casos, luthieres, especialistas en instrumentos medievales, con los cuales pues tienes que trabajar para, pues primero hacer un plano, con unas distancias, luego buscar qué madera, qué longitud de cuerda, 1.500 cosas. Entre 1.500 i 10.000 milions. Però és que, a més d'investigador especialitzat en la recuperació d'instruments medievals, Jota també vas crear en 2017 l'Ensemble Alfonsí, una formació on interpreteu música dels manuscrits alfonsís i utilitzeu precisament aquests instruments. I amb aquesta formació vas publicar un àlbum, Instrumentos para Loar, a Santa Maria, que es van portar a més en 2020 el Premi Carles Santos de la música valenciana al millor treball de recuperació de patrimoni musical. Com va ser per a tu donar vida a aquestes peces que interpreteu en este treball? Hombre, es súper emocionante porque hasta ese momento no se habían interpretado esas piezas del siglo XIII con réplicas de instrumentos del siglo XIII. Entonces es muy emocionante y además con el ensemble un trabajo que hacemos también es que cada vez que nos sale un concierto, en cualquier parte de la península, pues buscamos cantigas, que hay 427, hay un montón, cantigas que puedan hablar de ese pueblo en concreto o de cerquita. Entonces les interpretamos esa cantiga y claro, para ellos es una cosa alucinante. Aquí cerquita de casa, pues lo hemos hecho en Sagunto, por ejemplo, que tienen su propia cantiga, pues interpretamos allí, hicimos un concierto y las hicimos. En Requena también hemos hecho la cantiga de Requena, en Valencia hemos hecho una cantiga que habla de un romero valenciano. Entonces es súper emocionante reinterpretar ese instrumento, ese repertorio que quizá no se ha interpretado con estos instrumentos desde hace 800 años, tela. Wow. 800 anys, 200 instruments, són tot com xifres que maregen. Però, clar, Jota, tu enguany portes un any molt bo, a més dels Premis GEMA 2022, el Centre Internacional de la Música Medieval, al qual dediquem este programa, va ser finalista en la categoria de millor festival, els Premis Carles Santos, millor treball de recuperació del patrimoni musical no és l'únic. Afegirem també aquesta participació teua en l'Associació de Grups Espanyols de Música Antiga, amb Premi del Públic a la millor producció discogràfica. Molts reconeixements. Què suposen per a tu, estos guardons? Hombre, pues es muy placentero, de alguna manera, ver que el trabajo de 25 años de alguna manera llega, ¿no? Es reconocido y es valorado. Y también, por otro lado, me exige también el compromiso de seguir haciendo ese trabajo, ¿no? Y dejar un legado, que al final es lo que a mí más me interesa, dejar un legado para los que vienen después, que conozcan pues lo que es la música medieval y ya vayan a ser músicos o aficionados o simplemente curiosos que se acerquen a mirarlo. Ens agrada molt, però el que més ens agrada de tot, Jota, és escoltar-vos, perquè ens fascina quan agafeu els instruments, quan vos poseu en aquest paper d'intèrprets i recupereu, perquè és arqueologia viva, que és el més difícil de trobar, història viva a través de la música. Abans ens has interpretat una peça i ara voldríem que t'acompanyaren Mara Aranda i Fernando Piaggi per a fer-ne una altra. Quina serà? Quina tocareu, Jota? Mentre es preparen, ens la presentes. Vamos a tocar una pieza de la tradición sefardí de Marruecos, que se llama El marido carpintero, y bueno, no vamos a poder hacer la letra entera porque es muy larga, pero es muy interesante porque más o menos habla pues eso, de que puede hacer una mujer sefardí un lunes. Un dilluns, així. Sí. Irse al mercado a buscar un marido, eso es lo mejor que puede hacer y de eso habla esta letra. Aleshores, ens he quedat al·lucinades amb la temàtica i sa Montsó. Sí. Així era el món medieval, que parlava de coses com un dilluns, te'n vas al mercat, busques marit i li fas una cançó, que és el millor de tot. Esta nit medieval, gràcies als convidats i convidades, a la directora d'este Centre Internacional de la Música Medieval, des de Cima de la Valldigna, des del Reial Monestir, tornem a disfrutar
de música en directe. Quan ens diguen que estan preparats, els veiem als tres. Recordem J. Martínez, Mar Aranda i Fernando de Piaggi. Endavant. Levantéisme, madre, lunes de mañana, fuérame al mercado y como alboreaba y con el guelindón. Mercaron marido de honra y de fama, carpintero era y maestro le llaman y con el guelindón. Maestro, adobéisme el arca, la llave de oro y la chapa de plata y con el guelindón. Levantéisme, madre, lunes de mañana, fuérame al mercado y como alboreaba y con el guelindón. I amb esta interpretació, recordem, especial des d'este monestir de Santa Maria de la Valldigna, J. Martínez, Mar Aranda, Fernando de Piaggi han interpretat esta peça sefardita, El marido carpintero, i amb ella donarem pas al butlletí, però després continuem medievals en territori sonor, aprenent, disfrutant, amb estos i estes especialistes i sobretot amb vosaltres que esteu a l'altra banda i esperem que tan emocionades i emocionats com ho estem Territori Sonor des d'este espai especial. Fins ara!
Per estar al dia de l'actualitat musical valenciana, Territori a punt. Dona el teu m'agrada a la música valenciana. @Territori a punt en Twitter, Instagram, Facebook i TikTok. Fino i me don alegrança perquè... Les nostres comarques, bona nit de nou, contenen tresors com este, des d'on fem avui territori sonor, el rei al monestir de Santa Maria de la Valldigna. Nosaltres continuem contant-vos més sobre este espai que alberga el Centre Internacional de la Música Medieval. Ja fa quasi 3 anys que està en actiu i coopera en connexió amb més de 15 països, i nosaltres continuem amb Sara Pastor, la visita guiada sonora que ens està fent la tècnica de turisme de Simat. I ara estem a la sala capitular, a punt d'entrar. Sara, conta la història, a veure si és cert això, que Jaume II el Just, després de la batalla al sud de les nostres comarques, tornava cap a Aragó, va passar per ací per la Valldigna i li va dir al seu capellà i abat del monestir de les Santes Creus: Valldigna, per a un monestir de la vostra religió. Això va ser així? Hi ha dades que ens diguen que ixes van ser les seues paraules? Així va quedar escrit, clar que sí. I així va ser com el rei va ordenar la fundació d'aquest monestir i va ordenar també que es canviara el nom d'aquesta vall. Va dir, a partir d'ara s'anomenarà la Valldigna. Fins aleshores era anomenada la vall d'Alfàndec, quan era una vall musulmana. Com és la història? I sonaria diferent. Sonaria en àrab. Perquè nosaltres sonaria andalusí total i absolutament. Sí, el que s'escoltaria seria el cant del muetzí, que va canviar després per els cants d'ixos monjos que ens han portat fins a esta sala capitular que tanca l'ala est del claustre, i era un lloc de reunió, un lloc de trobada. Quanta gent podria caber ací dins i què es discutia? Efectivament, així és on es reunien cada dia tots els monjos amb l'abat. I per què es deia sala capitular? Perquè el que feien així era llegir els capítols de l'ordre, que són les seues normes. Per tant, el que feia era recordar quin havia de ser el seu comportament. I què passava si algú incomplia aquest comportament, si algú feia algun pecat? Que era així on feien la confessió pública. Davant de tota la comunitat era on confessaven els seus pecats. Ressonaria entre aquestes parets i entre estos arcs? Quin estil té esta sala? Pues mira, el sostre que veiem així és una volta de creueria estrelada. És una volta molt treballada i aquesta sala va ser construïda per ordre de la família Borja, perquè 3 membres de la família Borja foren abats d'aquest monestir i ells van deixar així la seva petjada construint aquesta sala. I si et fixes, pots veure els seus escuts en la volta. La família Borja està en tots els llocs. No sabem si confessarien algun pecat en esta sala capitular, però nosaltres el que sí que fem és confessar-vos que estem disfrutant moltíssim d'aquestes connexions amb la nostra guia pel monestir i també estem disfrutant de música en directe. De fet, me'n vaig corrents cap a l'Almàssera perquè allí tenim una altra actuació en directe. Acompanyeu-nos. Ja tenim preparat a esta Almàssera, que he vingut corrents una altra vegada. Estic fent moltes passes avui, però són passes medievals que compten doble per este reial monestir de Santa Maria de la Valldigna. I ara mateix Fernando de Piaggi està preparadíssim per a interpretar el primer dels 2 temes que esta nit en regalarà en directe en este especial de Territori Sonor dedicat a la música medieval i al CIM, el Centre Internacional de la Música Medieval. Escoltarem Fernando de Piaggi, abans ha estat acompanyant Mara Aranda i J. Martínez, i ara en solitari, este especialista en música àrab i oriental ens fa un tema que sona així.
Fernando de Piaggi en directe des d'esta Almàssera del Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, des d'on avui fem territori sonor, i a ell la passió per la música li va arribar d'una manera natural perquè son pare, Rolando de Piaggi, va ser director de diferents orquestres de cambra i de cors a l'Argentina. Fernando va començar en 2002 els seus estudis de percussió i poc després Marc Guardiola va descobrir la música àrab i d'Orient Mitjà i ja no ha pogut deixar-la. Durant 20 anys, De Piaggi ha intensificat la seva formació tant en percussió com en la tècnica dels instruments de vent àrabs, com és el nai, que tenim de fons. Una vida dedicada a l'aprenentatge i la interpretació musical que el va portar en 2020 a gravar el disc Encuentros. I ja tenim al nostre costat Fernando de Piaggi, a qui agraïm molt que estiga en este especial. Molt bona nit, Fernando. I volíem saber quina és aquesta primera peça que ens has interpretat. Quina seria? Com es titula i quin era l'instrument? Bueno, el instrumento que he utilizado se llama nai, que es una flauta árabe de caña, un instrumento muy antiguo, que luego os contaré. Y lo que acabo de tocar en realidad es un taksim, que es una improvisación. Sí, es una improvisación, se le dice taksim en árabe. ¿Es com jazz, en realidad? Bueno, podríamos decir que sí, tiene algo de jazz. Digamos que es el momento donde el músico melódico suelta todo lo que tiene, ¿no? Todo su sentimiento y tal, a través de las escalas musicales que utilizan los árabes que se llaman makamats. I com vas conèixer tu este Centre Internacional de la Música Medieval i tota la tasca que s'està fent des d'ací? Bueno, lo conozco a través obviamente, de su directora, de Mar Aranda, y de uno de sus profesores, también de sus maestros, J. Martínez, que trabajo muchísimo con ellos. Y bueno, para mí es un trabajo que están haciendo fantástico de traer al territorio, ¿no? Esta música medieval, de ponerlo tan cerca. Lo digo con conocimiento propio porque a mí me tocó viajar y moverme muchísimo para intentar entender esta música que hago, ¿no? Que es de otra cultura. Pero aquí, desde este centro, se está haciendo un trabajo importante en el sentido de acercar todos estos conocimientos, de ponerlos a la mano, ¿no? De la gente que esté interesada en aprender esta música. La verdad que es fantàstico. Que bé. Sí. I què va ser el que més et va cridar l'atenció d'esta música medieval, en el teu cas l'àrab, els instruments, les melodies, els sons? Pues mira, lo último que has dicho, los sonidos, a mí lo que me atrapó del ney, yo lo escuché una vez en una grabación de esta flauta árabe. Bueno, a veces les digo nai, a veces ney, pero es la mateixa. Sí. Y es el sonido, es que empieza a sonar y te transporta directamente, es como al desierto o algo así parecido. Y eso fue un poco lo que me envolvió y me dijo, por aquí. I em recorda una canya de riu valenciana normal. De fet, és una canya que me l'ha donada per a que la toque. Com es fa este instrument? I es poden fer des d'ací també? Sí, se pueden hacer. En realidad es una caña de bambú de una especie que se llama Arundo donax, y luego es eso, es una caña con agujeros. Lo que pasa es que lo importante de esto es el proceso, ¿no? De secado, de cuándo hay que cortar la caña, cuando está la luna llena, con el agua creciendo, cuando el agua está, ¿cómo es? La marea que puja. Sí, cuando está. Y luego cada caña, el que sabe, el luthier, ¿no? Que va a fabricar, ya la ve, ya una vez que está ubicada, ya sabe si le vale, si no le vale, para qué tono, para qué no tono. Entonces ahí es donde empieza a cobrar el alma el instrumento desde el primer momento, que cuando lo ves y decís, sí, esto va a ser un do. Que fort, això, eh? Has de ser com hiperespecialitzat en nais. Quants en tens tu? ¿Cuántas flautes tens? Pues la verdad es que no lo sé, pero cerca de unas 30 o 40 por ahí debo tener. Porque luego son 7, cada una, para tener un set completo de nais, son 7, ¿no? La más grave es un do, que es la que acabo de tocar, y la más pequeña es un si bemol. Entonces está do, re, mi, fa, sol, y con ese set completo tú puedes tocar todos los makamats en diferentes tonos de la música oriental. Molt interessant, Marc. I dins de tot el procés d'aprenentatge i d'aquesta adquisició de nais, en quin moment vas decidir publicar la teua primera obra de música àrab o Mig Orient? Bueno, eso fue lo primero que grabamos, que lo grabé en Argentina, sí, en trío con otros dos músicos, Guillermo Gómez y Luciano Bertolucci.
La verdad que fue la primera experiencia de grabación, que fue muy buena. Y bueno, con eso hicimos nuestros primeros, ¿cómo se dice? Nuestros primeros tilitos, ¿no? Y nuestro primer experimento. Y ese disco se estrenó cuando yo ya estaba aquí, porque lo terminaron de mezclar y yo tenía que venir para aquí. I així has vingut també amb el teu primer treball, un paseo musical por Medio Oriente. També has fet aquests 2 volums de ritmos aplicados a la clase de danza oriental. Sí. En 2014, Embrace. Sí. I dins de tots els estils de música col·labores amb moltes persones. Com és que existisca un centre com este medieval que siga també un punt de trobada i formatiu per a músics com tu? Sí, pues más o menos lo que dije antes, ¿no? Es algo, para mi punto de vista, fabuloso y muy importante, porque aquí se realizan encuentros de un montón de, digamos, de culturas a través de este conocimiento de la música medieval, y luego con la cantidad de instrumentos que eso significa, ¿no? Aprender. Entonces aquí hay una oportunidad enorme de poder compartir y de aprender al mismo tiempo. Quina cosa has après en este centre de Santa Maria de la Valldigna, en este Reial Monestir? Alguna cosa que digues, mira, jo abans de que existira no sabia això i des de que estan treballant des d'esta mancomunitat de la Valldigna he après això. Pues la verdad que un montón de cosas, porque claro, yo empecé a ver la cantidad de profes con la variedad de programas que hay y bueno, todo el programa, ¿no? que tiene el centro, y sí, había asignaturas que yo ni sabía que existían, instrumentos que yo no sabía ni que existían en la música medieval. Entonces aprendí un montón de cosas. Hicimos hace poco también un concierto didáctico para niños donde participaron los coles de aquí de la zona, pero claro, a la vez participaban ellos con músicos profesionales. Bueno, fue una maravilla, porque también para esa edad, para los niños, también hay actividades. Entonces, un procés d'aprenentatge, un procés de compartir la música que feu, les coses que sabeu i les que encara estan per descobrir, que hi ha moltíssim. sí. Fernando, perquè digue'ns quina peça ens interpretaràs ara a continuació i per què l'has triat? Vale, pues mira, a continuación lo que haré es otra improvisación, pero esta vez con las percusiones, ya que son un poco las dos especialidades, ¿no? que trabajo, las flautas árabes, los ney, y las percusiones. Entonces haré un poquito una improvisación y aprovecharé para meter en medio un ritmo marroquí ¿por qué? Porque ha influido muchísimo también en la música de España, ¿no? Desde siempre, desde que esto era el Al-Ándalus. Y aprovecharé y meteré también un poquito ese ritmo combinando 2 darbucas, una darbuca turca y una darbuca árabe que tengo ahí. I el que descobrim és que aquesta instrumentació, aquesta música medieval està molt d'actualitat, en realitat. Sí, es verdad. Sí, la verdad es que ahora es como que está teniendo un auge, ¿no? Y se va actualizando, como tú dices, y van apareciendo elementos nuevos que la enriquecen también, o sea que genial, o sea, para nosotros es muy buen momento. Visca l'edat mitjana, sí, així és, i visca tot el que té per oferir-nos la cultura. Fernando de Piaggi, gràcies per desvelar-nos els secrets d'alguns dels teus instruments i sa passió per la música medieval àrab i de l'Orient Mitjà. I ara ens ha contat que anava a fer una improvisació amb molts elements. S'està preparant ara mateix amb un element de percussió que s'està posant al turmell. L'acompanyen també les seues nais, està preparant-se. I ara quan ens diga Fernando que està, que ens diu que sí amb el cap, Marc, deixem que la música, que el ritme s'apodere una altra vegada de la ràdio d'Apunt en este especial.
Moltíssimes gràcies, Fernando de Piaggi, per haver-nos delectat amb esta improvisació de música àrab i de l'Orient Mitjà. I després continuarem, tornar a pujar a este set especial de Territori Sonor, però ara me'n vaig a pegar una volteta. Acompanyeu-nos per a veure com és, com sona este monestir des d'on fem l'especial d'avui de Territori Sonor. I si ara ens sentiu parlar més fluix, sense música de fons i amb les nostres petjades, no és que vos hàgiu equivocat de programa, sinó que Sara i jo, la nostra guia esta nit, estem a l'exterior, al claustre del silenci, perquè volem saber què significava per als cistercencs esta zona i per què és la del silenci, Sara? Perquè així no podíem parlar. Clar, així aquest espai que s'ha de considerar com el cor d'un monestir, perquè a partir d'aquest punt és on ells alcen els seus principals edificis. L'església sempre al nord, el refectori al sud, sempre té un ordre, no? Està ja establert. Així el que feien era llegir, passejar, meditar, però sempre en silenci, no? Era un joc de replegament, no? I de sentiments. També escoltarien l'aigua, perquè així hi havia un templet davant de la porta del refectori on ells es llavarien les mans i es purificarien abans d'entrar a menjar. Per tant, de nou tornem a tenir el so de l'aigua. I quina va ser l'època daurada del monestir? Quan va començar la decadència? Quan va abandonar l'últim monjo este complex? Mira, el monestir va ser esclaustrat l'any 1835, amb la desamortització de Mendizábal. Tots els monjos van ser expulsats i el monestir es va posar en venda. Va ser en aquest moment quan es va comprar per part d'una família i es va transformar en una explotació agrícola privada. És una època d'espoli, de destrucció, fins a arribar als nostres dies. Des d'aquest final forçat de la vida activa del monestir, què diries tu que és el més important per a la seva recuperació? En quin moment comencem a donar-li valor, valencianes i valencians, a tot este complex? Va ser l'any 1991, quan la Generalitat Valenciana per fi va aconseguir comprar a aquesta família al monestir i va començar la seva restauració urgent, perquè hi havia llocs que estaven en molt mal estat, i així a poc, aquests últims 30 anys, s'han anat recuperant sales, restaurant edificis, donant-li un ús nou, com aquest del CIM, no? Per al Centre Internacional de Música Medieval, concerts, exposicions, jornades gastronòmiques, i així és com se li dona valor a un lloc patrimonial, no? Donant-li un ús i obrint-lo per a tot el públic. Per això us recomanem que vingueu a visitar-lo, a disfrutar-lo, a conèixer-lo i des d'este claustre del Rei al Monestir de Santa Maria de la Valldigna, en el cor de la comunitat monàstica i en silenci, ens quedem a disfrutar uns segonets d'esta atmosfera de ritualitat medieval i ara donarem pas a més veus protagonistes d'esta nit. I com deia Sara, el gran protagonista és el Centre Internacional de la Música Medieval. I una altra vegada, este set del programa especial de Territori Sonor que estem fent esta nit. Estic a l'Almàssera, he vingut corrents. Guillem Nicolàs ens sent com una missatgera medieval. No espera menys. Faríem no molts menys. quilòmetres perquè este complex monumental és grandíssim. Per això heu de vindre a descobrir cada racó vosaltres, que no vos ho conten. I sabeu que estem parlant de la tasca que fa el Centre Internacional de la Música Medieval en este monestir. Es tracta d'un centre de referència internacional i un element clau per aconseguir-ho, Guillem, és la qualitat del professorat que hi col·labora. Sí, l'oferta formativa en este centre inclou cant bizantí, notació medieval, cants litúrgics, entre moltes altres matèries, i també s'hi pot aprendre a tocar violes, percussions i instruments de vent que ja sonaven fa més de 600 anys.
I en tots aquests casos, aquestes classes al Centre Internacional de la Música Medieval de la Valldigna les imparteixen alguns dels noms més destacats del món en les seues especialitats. I si parlem d'instruments del segle V al XV, un dels destacats, no sabem si ho encertareu, però us ho diem ja, és l'arpa. Sí, en este centre dedicat a la música medieval, l'encarregat de tot el que té a veure amb este instrument que s'estén per tot el món i totes les èpoques és Manuel Vilas, el reconegut músic i intèrpret gallec. Fa molts anys que es dedica a recuperar la música medieval a través del seu instrument, l'arpa, que sonava tant als palaus com als carrers i les places. L'escoltem. Bueno, el arpa en la música medieval es un instrumento fundamental, de los instrumentos más utilizados y de los más queridos. Siempre que se piensa en la Edad Media, uno de los instrumentos que sale es el arpa, ¿no? Nos imaginamos ahí de manera un poco idealista, ¿no? El típico trovador con su arpa. Entonces, bueno, la función que tenía en estos siglos era fundamental. Era uno de los instrumentos más queridos, más apreciados, tanto por los trovadores como por los juglares. Y bueno, tanto en palacios como en las calles, como en las plazas de los pueblos estaba siempre presente este instrumento, ¿no? Y además formaba parte tanto de los ámbitos cortesanos y reales, ¿no? Como por ejemplo pues en una sala de un palacio, ¿no? De repente pues bueno, tenían sus propios arpistas, los monarcas y la nobleza, como de repente pues bueno, también a nivel así un poquito más popular del pueblo, pues a veces nos podíamos encontrar en una plaza, ¿no? Paseando por algún pueblo de estos siglos, encontrar algún juglar que tocar este instrumento. Por lo tanto, vamos, es uno de los instrumentos más queridos de estos siglos XI, XII y XIII. El CIM és un centre dedicat a la música que es feia fins al segle XIV i per això així s'estudia un tipus concret d'arpes. Sí, l'arpa medieval, que és molt diferent d'aquelles que podem veure en les orquestres d'avui, i això fa que les classes que imparteix Manuel Vilas tampoc tinguen res a veure amb les que s'ofereixen als conservatoris. Con respecto a otras arpas hay muchísimas diferencias. No nos imaginamos, por ejemplo, las arpas de las orquestas, que no tienen absolutamente nada que ver con este mundo, o de las arpas célticas, ¿no? O de las arpas folclóricas sudamericanas. Bueno, esto es otra historia absolutamente diferente, ¿no? El mundo del arpa es realmente muy amplio, porque arpas nos las encontramos desde la época de los sumerios hasta ahora el siglo XXI. Por lo tanto, la diversidad que hay, dependiendo de la época y dependiendo de la localización geográfica de este instrumento, es tan grande que hace que haya muchísimas variantes, y después la morfología del instrumento. Nuestras arpas medievales son instrumentos pues muy pequeñitos, portátiles, que prácticamente se pueden tocar caminando, prácticamente, ¿no? Con de 12 a 18 cuerdas, y después, claro, las arpas que vemos en las orquestas, pues bueno, son instrumentos muchísimo más grandes, con pedales, con una tensión gigantesca, con una técnica totalmente diferente. Vamos, o sea que no tiene absolutamente nada que ver. Aunque sean arpas, no tienen nada que ver. Ens ha quedat claríssim, no ten res a veure, i només per com ho conta Manuel Vilas ja tenim ganes de saber més coses sobre les arpes medievals. I si, com diu, és un instrument fàcil de transportar i de tocar, Guillem, què més podem demanar a les arpes medievals? Són fantàstiques. Sí, i tots són facilitats, Manuela. A més, els cursos de Manuel Vilas estan oberts a totes les persones que vulguin saber més coses sobre la música medieval, i no importa si tenen coneixements musicals previs o no. Bueno, yo admito a todo tipo de alumnos. Quiero decir, a gente incluso que no sabe, que empiezan absolutamente desde cero. Gente que no sabe música. A ver, yo digo que no sabe música, que no sabe solfeo tradicional. Porque nosotros, bueno, yo no utilizo el sistema de solfeo moderno para estas clases, ¿no? Yo voy siempre a las fuentes directamente, siempre mucho a lo que es al oído, a fomentar el oído y trabajar sobre los manuscritos originales. Entonces, por lo tanto, en mis clases ya desde el primer día se empieza prácticamente a tocar, sea el nivel que sea, si es muy básico y son tres notas, si son más, pero estoy adaptado absolutamente a todo tipo de interesados. Y bueno, y la gente que se acerca también es gente de varias nacionalidades, de diferentes edades, siempre lo que une es ese interés que tiene, ¿no? Esa curiosidad por el mundo de la música y del arpa medieval.
Una curiositat que no sabem a vosaltres, que esteu a l'altra banda, però a mi personalment se m'ha despertat completament. Ara vull tocar l'arpa medieval. I del que es tracta és d'acostar-se a la música del segle V al XV de la manera més immersiva possible, i això suposa moltes vegades deixar de banda alguns dels conceptes sobre la música que tenim interioritzats, com per exemple el d'una peça musical tancada. El que Manuel Vilas té clar és que amb només unes classes ja es poden veure els resultats. Hay que tener en cuenta que no existe ninguna obra de estos siglos que haya llegado hasta nosotros para arpa, específicamente para arpa, ¿no? Es una mentalidad un poquito pues más moderna. Entonces yo lo que trabajo mucho es la improvisación. No hay una serie de escalas o de modos, ¿no? Una especie como de códigos, por decirlo de alguna manera, o de pequeñas células musicales, que son las que se van aprendiendo y se van improvisando sobre ellas. Pero no son obras en concretos. Por lo tanto, puedes tocar algo con 2 o 3 clases, aunque sea algo de 4 o 5 notitas, ya se puede tocar. Y es lo que a mí realmente me interesa, ¿no? Desenvolverse ya del instrumento, aunque sea con muy poquitos elementos, pero ya desde el principio con la intención de improvisar. Después, más adelante, sí que se podrá preparar a lo mejor alguna adaptación de alguna obra vocal o algo un poquito más enjundioso, vamos. És a dir, que oblidem-nos d'obres simfòniques i de peces musicals contemporànies quan pensem en una arpa medieval, però això no impedeix que les classes en este Centre Internacional de la Música Medieval, a Cima de la Valldigna, al Monestir, les classes són molt tecnològiques, Guillem. Sí, al contrari. De fet, les classes que imparteix Manuel Vilas són a distància, a través de càmera web. Ell mateix reconeix que al principi no li va resultar fàcil, però que el resultat és molt positiu. Bueno, al principio era un poquito reticente porque no soy muy hábil con las máquinas, pero tengo que reconocer que, que ahora ya 3 años, creo que llevo 2 o 3 años, estoy encantado con el sistema. Es verdad que tiene sus carencias, ¿no? A veces lo presencial, sobre todo para instrumentos, es mucho mejor, es insustituible, pero tengo que reconocer que hay que es realmente muy positivo. Por lo tanto, mi valoración es muy positiva de las clases. Creo que sí se puede enseñar mucho y se puede aprender mucho online, ¿no? Con este tipo de instrumentos, este tipo de método que yo manejo. I ho fa a través d'un centre de referència que està a les nostres comarques i que hem de valorar. I a Manuel Vilas i les seues classes d'arpa antiga no només aprèn la tècnica d'un instrument, sinó tot el que es movia al voltant de la música abans del segle XV. Sí, sempre es diu que cal conèixer el passat per a poder viure el present i afrontar el futur amb garanties, i això Manuel Vilas ho porta a l'extrem. Lo de la música medieval tiene algo en sus notas, en sus giros melódicos, en su sistema, que a mí particularmente me conmueve enormemente, que no me pasa con otras músicas. Es verdad que yo también toco otro tipo de arpas posteriores, pero yo siempre me siento como que hacer música con arpa medieval es como volver a casa. Mantener el pasado para mí es absolutamente fundamental. Porque en el pasado está todo. Pensamos ahora que estamos haciendo algo novedoso, algo nuevo. Bueno, pues ya digo yo que no. Y pasa, creo que en todos los ámbitos del arte. Yo creo que pasa en la pintura, pasa en el cine, pasa en la música, ¿no? De repente se renuevan cosas que parecen novedosas cuando no lo son. Por lo tanto, conocer el pasado es absolutamente fundamental. El pasado histórico, el pasado musical, incluso nuestro pasado personal, ¿no? Del que también nos marca. Por lo tanto, cómo no dedicarse a él, claro. Moltíssimes gràcies, Manuel Vilas, per compartir aquesta passió per la música medieval i aquesta manera d'entendre l'art, i el més important, per compartir-les amb l'alumnat d'este Centre Internacional de la Música Medieval, un alumnat, Guillem, que és molt nombrós, perquè hi ha moltes persones que necessitaven aquest espai. Ho necessitaven i hem parlat amb el professor, però no amb l'alumnat, que és l'altra part de l'equació que fa del CECIM una entitat de referència, i una de les persones i amants de la música medieval que en formen part des de fa 2 anys és Maria Teresa Julià Pous, que està encantada amb les classes. L'escoltem. Doncs vaig entrar cursant l'arpa medieval, que estic fent ara aquest any el segon curs d'arpa medieval, amb el mestre Manuel Vilas, que veritablement és un professor fantàstic, excel·lent. Podria dir que les coses difícils te les fa molt fàcils, i penso que és un dels millors professors que he tingut al llarg de tot el meu recorregut musical. L'altra assignatura és la de repertoris medievals amb la Cristina Lis,
també una professora jove, molt però molt ben formada, que ens dona doncs, moltíssima informació a cada classe i que veus que aprens molt, molt cada dia. Esta alumna, María Teresa, està contentíssima amb Manuel Vilas i amb Cristina Lis, dos persones que la guien per estos laberints apassionants de la música i de la història. I en el cas de Maria Teresa, Julià, no només la guien ara, sinó que a ella fins i tot li van obrir les portes, ja que va arribar a este món gràcies precisament a la seva professora de repertori medieval. Va ser una mica casualment, perquè jo ja coneixia des de fa molts anys a la Cristina Lis, perquè som de la mateixa ciutat. I arran d'ella doncs, vaig entrar una mica en el món medieval, a part de que jo ja volia conèixer aquest món, perquè després de tants anys de fer música, del classicisme, romanticisme i bàsicament del barroc, que és el que jo he estat fent més amb el clavecí, doncs el món medieval no el coneixia. I bé, estic molt, molt contenta d'haver-hi entrat. Una cosa en què coincideixen moltes de les persones que s'endinsen en la música medieval és que les sensacions que desperta són tan intenses, Guillem, com complicades de descriure. Sí, això a Maria Teresa, tot i la seva experiència en la música, li ha permès descobrir un nou món. No es pot descriure en dues paraules. A mi m'ha obert un món doncs, fantàstic de coneixements, d'il·lusió per poder conèixer tots aquests manuscrits que hi ha. Després poder entrar també en el món de l'arpa medieval, que el trobo un instrument magnífic, meravellós i que m'encanta. Li donem les gràcies a Maria Teresa Julià Pou per donar-nos aquesta visió des de l'altre costat, des de l'alumnat d'este Centre Internacional de la Música Clàssica que estem descobrint esta nit amb totes i tots vosaltres en Territori Sonor. I té tota la raó, Guillem. La labor d'este centre és importantíssima. És importantíssima perquè permet descobrir moltes més coses de les que van més enllà de la música i que Maria Teresa, amb els seus professors i professores, ha treballat des de fa 2 anys. I escoltem una miqueta Manuel Vilas, mentre m'alce de nou d'esta cadira, me'n vaig des de l'Almàssera corrents, perquè queda amb Sara Pastor al Palau de l'Abat. Lo mal que pagan todos, no murmuro de nadie, de maldecientes oigo, ni de la culpa ajena, fabrico mis abonos. Y sigo pretensiones donde el robo es estorbo, pues las tiene suspensas, enjambre de ambiciosos, enjambre de ambiciosos. A poc ens acostem al final d'este recorregut i d'este especial dedicat al Centre Internacional de la Música Medieval. Així on estem ara mateix, al monestir de Simat de la Valldigna, i no volíem perdre l'ocasió de visitar en Sara Pastor, la tècnica de turisme, el Palau de l'Abat, una de les zones més importants, una edificació destinada a les sales abacials i a la recepció de visitants il·lustres. Quins personatges importants va albergar este palau, Sara? Mira, que nosaltres sapiem, per exemple, reis com Martí l'Humà, Alfons el Magnànim. Ells, quan passaven per el monestir, s'havien de quedar així, no s'allotjaven, com la resta de persones. Venien així al Palau de l'Abat, a la seva companyia. Això era un palau, realment, i era el lloc destinat per a ells. Què escoltaríem així? Doncs te pots imaginar, no? Aquelles xerrades que farien, així es tancarien tractes. Es parlaria de temes importants, perquè el monestir tenia molta influència en molts sectors. Per tant, així es farien grans reunions. Grans reunions, grans dinars, grans sopars. Hi hauria, m'imagino, també alguna xemeneia amb aquest foc crepitant encès? Sí, segur que sí. Segur que tenim tot això. Imagina que era una zona que tenia uns 1.000 metres quadrats en planta i zones amb diverses altures. Era un edifici enorme. Era autosuficient. Era com un xicotet monestir dins del monestir. Per tant, tindria de tot. Les seues bodegues, animals, els seus horts, tenia de tot.
i sobretot cançons, perquè si estaven de festa, es prenien unes copetes, l'alegria es transforma en cançons. Per molt abat que sigues, sempre hi ha una cançó que acompanya un moment en què has tancat un tracte important, per exemple. Bueno, hem de tindre en ment que els monjos del cister era gent molt sòbria. No podrem saber-ho, això mai, crec jo, que quedarà sempre Ens ho imaginem. en l'oblit, sí, ens ho hem d'imaginar. I parem així el nostre viatge, però el complex és molt més gran. Quins altres espais serà que no hagin visitat, que no ens ha donat temps esta nit, en recomanaries? Per exemple, el locutori, que he pensat, ai, mira, com el de la ràdio, però este seria un poc diferent. Mira, el locutori era un lloc, en aquest cas, especial, perquè era l'únic lloc on ells podien parlar. El silenci era el que dominava en el monestir, era el so que dominava. I al locutori sí que es podien posar, si havien de fer alguna xerrada important, no? I no sabem ben bé, però sembla que està ubicat de la forma en què està, perquè fa molt de vent allí, i diuen que les paraules se les emporta el vent. Per tant, el que deien allí quedava en l'oblit. El que tu ens has explicat esta nit no quedarà en l'oblit, no s'ho emportarà al vent, perquè ho podrem escoltar a la carta sempre. Moltíssimes gràcies. Serà sigut un verdader plaer compartir amb tu este viatge i, sobretot, es nota el valor que li dones tu com a tècnica, com a especialista de Simat de la Valldigna en este monestir, a este patrimoni cultural valencià, perquè l'hem de cuidar, perquè hem d'apreciar-lo. I com animaries els i les oients a viure estos sons que ens has portat tu esta nit en primera persona? Bueno, perquè és de tots, no? És part de la nostra història, és el nostre patrimoni, és el nostre llegat, i si nosaltres no el valorem i el conservem, qui ho ha de fer, no? Doncs jo convido a tot el món a que vinga, que el visite. Està obert tots els dies de la setmana, excepte els dilluns. L'entrada és lliure, gratuïta. Per tant, és que no hi ha excusa per a vindre a visitar-nos i a gaudir de tots els sons que ens envolten, de les imatges que tenim i a gaudir de tot. Que bé, del nostre patrimoni, que també inclou la música i la cultura. Ara ens ho contarà també una persona, l'alcalde de Benifairó de la Valldigna, que també ha fet realitat la revitalització d'aquest espai amb el Centre Internacional de Música Medieval. I Samonso, el contador de passes, que no és medieval, que és actual del meu telèfon, va boig. He vingut corrents una altra vegada amb vosaltres, amb tot l'equip de Territori Sonor, fins a esta almàssera del Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna. Ens acompanya, ja ho hem avançat, una persona que ha treballat des d'ací per a aquest monument siga un patrimoni més conegut també a través de la música. Josep Antoni Alberola és l'actual alcalde de Benifairó de la Valldigna i també és membre de la Mancomunitat de la Valldigna, l'associació de municipis que té també un paper clau en el desenvolupament del CIM i que volem descobrir. Moltes gràcies, Josep Antoni, per la visita. Gràcies a vosaltres. Este Centre Internacional de la Música es va inaugurar amb el suport de la Mancomunitat de la Valldigna i la Conselleria de Cultura, Educació i Esport. Quin va ser el paper de la Mancomunitat? Com vau treballar per a que fora realitat? I què et va aparèixer a tu esta idea i què et pareix ara, que ja està en marxa i en ple rendiment? Bé, la forma de com hem arribat així mitjançant la Conselleria és un conveni. La Conselleria es fa amb nosaltres un conveni en el qual la Conselleria aporta uns fons i nosaltres seguim els que programem i som els responsables de la programació. Això, òbviament, és un compromís bastant important perquè la voluntat des de la Mancomunitat sempre ha sigut crear un referent cultural al País Valencià. I crear un referent cultural no es fan 2 dies. No, ni en 3. I, de fet, el projecte no és a curt termini, sinó a mig i a llarg termini. Nosaltres som una mancomunitat menudeta de 3 pobles, per tant, en un llarg termini que significa, per exemple, fer algunes intervencions en els edificis, per a nosaltres és impossible, això ho ha de fer la Conselleria, que és la propietària del monument. Però a mig termini sí que veiem que són capaços de portar una programació coherent
i que dona un segell distintiu dels altres llocs. Per exemple, si programem tot el que estem veient ara de la música medieval, també conferències no de música, o també de música algunes vegades medievals, mitjançant del grup Arca, també programem molt de jazz i també programem alguns concerts de música clàssica. O sigui, molta música, molta història per a revitalitzar aquest espai i dinamitzar-lo. I també molta faena, que és la que heu portat endavant. I què suposa per a la Valldigna que la seu del CIM estiga ubicada així, al Real Monestir de Santa Maria de la Valldigna? Per a nosaltres és un motiu d'orgull que, per exemple, hi hagi alumnes d'Israel, de Venezuela, del Japó, i que tot el món conega la Valldigna precisament per una qüestió cultural i una cosa tan bonica com és la música i les arts, i no per altres temes, des que els components havien passat en el passat, però avui en dia, òbviament, és un motiu d'orgull. I en el teu cas, Josep Antoni, tu també eres músic, com ho són molts veïns i veïnes d'esta Valldigna, i n'hi ha una grandíssima tradició. Clar, tu tens aquesta visió doble, des de la part de l'administració, des de la part de la persona que viu a esta vall, que ha vist este monument créixer i tornar a tindre aquest aire del que ara, però també de la música, perquè era important que la música estiguera entre aquestes parets i en tot aquest espai, també a través de l'educació. Bé, òbviament, la Valldigna és un lloc amb molta música. Hi ha moltíssima tradició musical, hi ha molts músics de talla internacional. Per tant, apostàvem des d'un principi per la música. També perquè vivim en un entorn, perquè sí, hi ha molta tradició de música, però vas a la comarca al costat i passa el mateix. Sí. Vas a l'altre costat però i la passa el resta de mateix. comarques no tenen monestirs com este. No hi ha. I aprofitar la infraestructura que hi ha sí i dedicar-ho a la música medieval, que no hi ha una oferta. Al no haver ninguna oferta, crec que nosaltres podíem esmerçar aquest buit que hi havia, però sempre fer-ho des de la qualitat i des de la coherència, tant des de la vessant interpretativa dels concerts com de la vessant formativa. I a més d'esta part pedagògica del CIM, que també es programen concerts, activitats, totes aquestes obertes al públic en general, com és el cas del Festival Internacional Medieval Infantil i Familiar, quina sol ser la resposta dels veïns i veïnes a aquest tipus d'iniciatives? També solen participar-hi? Sí, solen vindre. Hi ha activitats que venen més gent, però, per exemple, l'últim concert que van tindre de jazz, es van vindre 2 autobusos de l'Horta Nord. Que bé! No és normal que vinguin 2 autobusos, però sí que és normal que la sala on estem ara estigui plena pràcticament tots els concerts amb gent dels pobles també, clar. I les altres activitats, per exemple, fem una fira del llibre, que es diu la Vall de Llibres, que té molt d'èxit. Passa moltíssima gent de la Valldigna, durant els 2 dies de la fira passa per ací. Com ha de ser veure aquest espai ple de vida, ple de cultura, ple de música? Quin balanç faries tu, en aquest cas, del projecte del CIM? El balanç és completament positiu. Quan comencem, perquè també en contacte amb Mara, ens sentem, planteja un projecte, nosaltres també parlem amb ella i configurem allò que creiem que podria funcionar. És en condicional, podria funcionar, no tens mai la seguretat. Ja. I llavors, al passar 2 o 3 anys, veure que realment sí que ha funcionat, veure que així hi ha gent que ve des de Castelló, des de Dénia, des d'Ontinyent, aposta per veure els concerts, que hi ha alumnes d'arreu del món, òbviament ho veiem com una cosa de molta satisfacció. I més que vau començar en una època molt complicada de la història, recordava aquests moments medievals de pandèmies, però ho heu aconseguit. Així que, Josep Antoni Alberola, enhorabona a tu, a tota la mancomunitat, també a la conselleria, a totes les persones que han fet realitat que ens escabussem en aquest passat nostre a través de l'art i de la cultura. Així que gràcies i també per la visita. I gràcies a vosaltres per haver vingut ací. Bona nit.
El CIM és una aposta per créixer com a poble, per descobrir qui som a través de la música i per continuar formant des de les nostres comarques alumnat de tot el món. I això es fa a través d'artistes d'un nivell internacional, també es fa a través de tota aquesta pedagogia que estan treballant i sobretot d'aixes persones que estan en el dia a dia creant, descobrint i sobretot compartint música, com és el cas de les 3 persones que s'estan preparant una altra vegada des d'este set de Territori Sonor, 3 persones que han fet realitat este especial, així que moltíssimes gràcies a J. Martínez, a Fernando de Piaggi i sobretot a la directora, a Mara Aranda. Així que, amb la seva música, encarem els últims minuts d'este especial medieval, que sona la càntiga de Santa Maria. Muitas vegades sodem enganados, que no somos porque ellos fas creer. Muitas veces secas pecados, es fas a Virgen por seu gran saber. Així acaba este especial amb Fernando de Piaggi, J. Martínez i la directora Mara Aranda d'este Centre Internacional de la Música Medieval. No ens volem acomiadar sense donar les gràcies als companys i companyes que han estat en el control tècnic en la ràdio d'Apunt i, per descomptat, a l'equipàs que fa possible Territori Sonor de dilluns a divendres, a Iberian Links, que ha fet realitat esta connexió, a la Mancomunitat de la Valldigna, recordem, Benifairó de la Valldigna, CIMAT de la Valldigna i Barts, i a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Ha sigut possible reviure este moment, aprendre amb elles, amb ells i sobretot amb vosaltres, que esteu a l'altra banda i doneu sentit a la nostra faena. Des de si mateix acomiadem fins dilluns a les 9 de la nit. Disfruteu molt del cap de setmana, carregueu-lo de música i si és en directe, de proximitat i valenciana, molt millor. Molt bona nit i fins la pròxima! Stata gent creu cosiriere per un cavaller que hi ha hagut e avui si ha tots temps sabut un lleu l'aimat a sobriar
que el s'entengrà per hereu but, sol calo i fets escosiller. Els amics avinent-se vos, coraus ten rein mon poder, e que llagues amb vos sincere, e que us des un bes amorós. Saps que